Amb música i lectura per situar-nos dins del relat i en un escenari acollidor es va presentar el divendres en Albaida el llibre de Paco Company, L'òptica tenebrosa, un relat que va guanyar l'any passat el primer premi de narrativa Ciutat d'Eivissa, encara que fa molts anys que l'escriptor el va començar a escriure. Segons Company, l'obra és un magnicidi on mor, entre altres, el president de la Generalitat Valenciana. Així arranca la novel·la de Company i es planteja la primera part. La segona part, on es desenvolupa la trama, és un flashback on es planteja realment la història del personatge principal, que és l'assassí, i els seus motius per a cometre l'assassinat. Segons conta, en principi el vaig estar com un relat llarg que a poc es va transformar en un llibre que ha revisat fins a 8 vegades abans de configurar-lo com els lectors poden llegir-lo ara. En principi és simplement un magnicidi, l'assassinat d'una persona important de la comunitat valenciana, del País Valencià. En aquell temps no eren els actuals governants, això va ser escrit fa 16 anys, però per avatar de la vida va anar ampliant-se fins a convertir-se en una espècie de novel·la llarga. Una volta pres el magnicidi, hi ha una espècie de flashback en què tant l'investigador com el mateix personatge que conta la història i un vagabund que apareix per ahir van donant les pistes per a averiguar què ha passat ahir, per a esbrinar què ha passat. I al final tot, com una espècie de puzzle, intenta que quadre, que sàpiga què ha assassinat, per què, però aquest final també desperta dubtes en el lector. Com que n'hi ha cables, n'hi ha fils que no han quadrat, que no s'han quedat ben i això dona també peu a que el lector pugui dir el final no és tan feliç com aparentment pareix ser, o el que em conta el narrador no és aquest final tan quadrat que jo volia, sinó que pareix que n'hi ha un misteri darrere que encara planeja en això i que és el mateix lector el que intenta quedar-se en aquest final. Jo prefereixo aquest camí, jo prefereixo aquest altre. Fer un llibre no és gens senzill i moltes vegades toca fer un treball previ molt minuciós abans de posar-se davant de l'ordinador i posar en pantalla la idea que l'escriptor porta al cap. Hi ha una maquetació inicial, fitxes de personatges, però això va canviant. La novel·la aquesta és la 8ª reforma. Va ser escrita en el 91-92. Va ser refeta al llarg de quasi 12 anys. El vagabund no apareix fins a l'última... Fins que no me'l trobe, perquè era un personatge que existia, no sé el seu nom, però vaig observar la Plaça Verge i era un personatge ideal per a enrocar-ho tot. Però això ho va canviar tot, absolutament. Vaig tenir que canviar també la personalitat de tots els personatges. No era com era així, era molt plana i va tenir que fer la fitxa sencereta, tant psicològicament com físicament. Paco Company actualment és professor de l'Institut Jaume I d'Ontinyent, però la literatura és una de les seues passions. A més, és autor de diverses obres publicades.